Som el Joan Santacana, el Josep Pou i el Fermí Alari, autors de Història de Calafell, l'ADN d'un poble calafellenc al llarg dels temps. Benvinguts als tres. Moltes gràcies per atendre'ns. Bones. Gràcies. Doncs un llibre a les portes de Sant Jordi. Comencem, Fermí, si et sembla, doncs, parlant de quin és aquest ADN de Calafell, no?, que plantegeu en el llibre. Sí. Bueno, no ens referim pas a un ADN cel·lular, que en tot cas tocaria els paleontòlegs, aquells que remenen ossos, aquests sí que els interessa l'ADN cel·lular, no? Parlem més aviat d'un ADN social. L'ADN és allò que va mantenint-se al llarg d'anys i anys i anys, però de tant en tant hi ha una mutació. I aquest llibre parla de les mutacions socials. És a dir, quins fets determinen que hi hagi una mutació. I de vegades aquestes mutacions venen produïdes per personatges determinats que provoquen un canvi social. No sé, si anem a pensar, per exemple, Voltaire, no? Evidentment aquí no parlem de Voltaire, però perquè s'entengui, fins a Voltaire, doncs, en fi, era un anar fent, sempre anar repetint les mateixes fórmules, els mateixos models, i surt el Voltaire, que va ser, en certa manera, el pare de la Revolució Francesa, i a partir de la Revolució Francesa, doncs, pam, tot va canviar, i entrem en els mons moderns, no?, en el món modern. Doncs, en aquest llibre també parla, doncs, d'això, de mutacions que al llarg dels anys se produeixen i que fan canviar el poble i arribem als nostres dies. Per això es parla d'ADN, és a dir, ADN social, no? No pas cel·lular. Parlem del procés d'elaboració d'aquest llibre, que heu tingut en compte per fer, doncs, aquest recull històric, perquè estem parlant des dels inicis, us heu remuntat també al principi de tot, no? Com ha estat això d'elaborar el llibre? Sí, ha estat una tasca una mica complexa, però no partíem de zero. Calafell té molt poca bibliografia. Concretament, fins a l'any 1928 no hi ha res publicat sobre Calafell, excepte alguna notícia dispersa, sobre història, m'estic referint, sobre la història de Calafell. El primer que ho va fer és un tal Vives Miret, que va escriure sobre els sepulcres o d'Ardodans del castell de Calafell, un petit opuscle, no? Després tenim autors, entre ells Puig i Cadafalch, que explica coses, que interpreta les restes romanes, no? Però fins que arribem als anys 40, 1940, no hi comencem a trobar algun estudi, no? Que els dos que coneixem sobre les dues esglésies romàniques, la de Segur de Calafell i la del castell de Calafell, són degudes a un catedràtic d'història de la Universitat de Barcelona que es deia Antonio Padomeque. Ell va fer, doncs, la primera aportació. Nosaltres vam començar a fer un primer treball que es deia Els homes de Calafell. I això m'estic referint ja pràcticament a principis dels 70, si no recordo malament. No? Quan fem això no hi havia res més que aquestes petites notes. Clar, d'aquestes primeres obres primerenques, en el meu cas, és com un fill, no? Dels fills primers no te'n desdius mai, però no hi ha, després no hi estàs d'acord, eh? És a dir, acabes no estar ni d'acord perquè era molt, molt incipient aquest treball, no? Amb en Miquel Montodeu, i després de que hi ha molts altres que haguessin fet aportacions sobre la història de Calafell en els diversos camps, des del camp de l'arqueologia, la prehistòria, l'arqueologia romana, la prehistòria, la història medieval i el món contemporani, vàrem poder fer una primera història amb dos volums. Aquesta primera història és la que havíem volgut tornar a refer, perquè se'ns havia quedat ja una mica antiquada. El fet és que quan ens hem ajuntat els tres, que venim de camps diferents i que hem treballat aspectes diferents de Calafell, aquella primera, diguem-ne, història l'hem hagut de refer tant que pràcticament en aquests moments és nova, no podem dir que sigui una reflexió, no? Com ha estat el procés ja d'elaboració? Això ja és bastant relativament senzill perquè cadascú aporta una part, i després sí que hi ha una tasca d'unificar redaccions i de llegir-t'ho 50 vegades. Una de les avantatges d'escriure un llibre tu sol és que no te l'has de llegir després. Però quan l'escrius entre tres és obligat llegir i rellegir. I aquesta ha estat una tasca que hem anat fent després, no? Però, bueno, una tasca agradable perquè, bé, els tres gairebé són bombolla.
Josep, faran ser una mica d'episodis destacats o moments importants en la història de Calafell que trobem reflectits en aquest llibre? Doncs, clar, el llibre remunta a 80.000 anys enrere, no? Del Paleolític Mitjà, que és les primeres troballes que s'han trobat aquí a Calafell. Llavors hi ha moltes, hi ha molts moments. El primer moment en què podríem parlar d'aquestes variacions que parlava el Fermí de l'ADN és amb les recents troballes que s'han fet a la cova forada, en la que s'ha pogut demostrar que l'home de Neandertal va conviure amb el sàpiens, no? I que ara sabem que la població europea actual té entre un 1 i un 4% d'ADN de l'home de Neandertal. És a dir, que ja va haver-hi una primera mutació. Al cap amb el temps, doncs, han anat passant moltes coses, molts canvis, des de, pel que coneixem dels ibers, a través de les estudis de la Ciutadella Ibèrica, després amb l'arribada dels romans, etc. S'han anat produint canvis. Hi ha hagut episodis molt traumàtics que han provocat doncs, que hi hagi també canvis més endavant, no? El segle XVII, però, quan el castell i tot el poble va ser atacat durant la Guerra dels Segadors, que va suposar una remodelació després total del que és el nucli històric de Calafell. I després, al llarg dels segles, hi ha hagut molts d'aquests canvis que ara tampoc no els explicarem ara, perquè si no la gent no s'explorarà en el llibre, no? I episodis concrets més anecdòtics, no? Però, i sempre s'ha intentat reflectir que el que passava a Calafell no és que passés només aquí a Calafell, sinó que Calafell forma part d'un món que el que passava al món afectava els calafellencs i les calafellenques. Doncs Josep, Joan, per mi, moltíssimes gràcies i molta sort en aquest llibre. Gràcies a vosaltres. Gràcies.